Si et desplaces per Palamós amb patinet elèctric, aquesta informació t'interessa. Us informem de la normativa de circulació en vehicle de mobilitat personal, que té per objectiu garantir la màxima seguretat tant per les persones que el condueixen com per als vianants. Els vehicles de mobilitat personal són aquells que funcionen amb motor elèctric, no poden superar els 25 km/h i només hi pot circular una sola persona. La conducció d'aquests vehicles és recomanable a les persones a partir dels 16 anys. També és recomanable portar casc i no es poden fer servir auriculars, telèfons mòbils ni res que provoqui la distracció del conductor. La circulació amb aquests vehicles es farà sempre per la calçada o pel carril bici. Resta prohibida la circulació per zones de vianants, voreres, places, així com per vies interurbanes. Conduir un vehicle de mobilitat personal comporta respectar totes les normes i la senyalització com qualsevol altre vehicle, direccions prohibides, semàfors, stop, entre altres. Cal senyalitzar les maniobres amb ventilació amb els braços i durant la nit o en situacions de visibilitat escassa s'ha de circular amb llums. Com a qualsevol vehicle, no es pot conduir sota els efectes de l'alcohol i drogues i la policia podrà realitzar els controls policials de comprovació adients. L'incompliment d'aquestes mesures de circulació pot comportar sancions de fins a 1.000 euros. Gaudeix del teu patinet elèctric respectant les normes. Ajuntament de Palamós, àrea de seguretat i mobilitat.